Paco Cerdà torna a les llibreries amb Presentes i es consagra com a autor de la no ficció literària. El del Genovés relata com la falange espanyola va traslladar les restes mortals de José Antonio Primo de Rivera des d'Alacant a Madrid el 1939, però també aprofita per atraure a la llum vivències d'homes i dones anònims que van ser coetanis a eixe seguici. El cadàver de José Antonio és exhumat i el fèretre traslladat a Coll per un grup de falangistes des d'Alacant fins al monestir de l'Escorial. 11 dies i 10 nits de pompa fúnebre i èpica sinistra amb 467 quilòmetres d'escenografia real. S'acabava el Primo de Rivera terrenal, però començava el mite. Hi ha com una voluntat d'impactar en les consciències col·lectives d'este país per a demostrar, que hi ha uns nous amos en Espanya, i dos, que fan por, que són capaços de fer el que van a fer de la postguerra la continuació de la guerra per altres mitjans, més callats y molt més vengatius. Así es como han concebido esta epopeya sus ideólogos. Transportar a hombros el cadáver de José Antonio por la España roja que se ha mantenido leal a la República hasta el último suspiro. Però seguint l'estela de l'anterior llibre, 14 d'abril, Paco Cerdà il·lumina altres històries que transcorren en aquests 11 dies i que no tenien cronistes fent el seguiment fins ara. 2 anys de meroteques d'acumular vides que avui estan en Presentes. Hi havia tota una constel·lació de persones resistents que són, crec, les més emotives. Un pobre camperol en un camp de treball forçat, un pobre xaval de Beniopa que està fent una carretera en el Valle del Roncal, tantes vides com la de Miguel Hernández, la d'Helena Fortún, la de Miguel de Molina, que estan desafiant allò que vol el règim. I com és costum, en la ploma de Cerdà, aborronen la quantitat ingent de detalls que descriuen cada escena. És lleig com una novel·la, però Presentes és realitat. Per molt crua que semble, és la negra realitat de l'Espanya del 39.